Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una peça que trobem a l'interior del Castell Cartoixa Vallparadís, just al costat d'una finestra que dona pas o que podem veure al parc de Vallparadís i que està allà, una mica com discreta, però que d'alguna manera quan passem la veiem, ens crida molt l'atenció i ens atrau. Entre altres coses, jo crec que és perquè té molta història. Aquesta rosassa gòtica va pertànyer a un edifici que durant molt i molt de temps va estar al costat del Castell Cartoixa Vallparadís. En concret, va estar ubicada físicament on ara està el Museu Tèxtil de Terrassa. Doncs bé, estic fent referència al que era l'ermita de Sant Jaume. Durant molt de temps es va pensar que era del segle XIII, contemporània a Jaume de Terrassa, entre altres coses perquè tenia una organització gòtica. Però, gràcies a diferents documents que s'han anat trobant, aquí és on recau la importància dels arxius municipals que tenen tot tipus de documents escrits i podem veure coses, doncs en concret hi ha un document signat del 3 de novembre de 1017 en el qual es parla d'una venta, en concret de Doccinio in terra de Sancti Jacobi Apostoli. I segons un historiador, Salvador Cardús, va dir que aquell document feia referència a la compra del que seria aquest terreny per poder fer aquesta ermita. Aquesta ermita va tenir moltes històries, va estar molt vinculada sobretot als cartoixans, per això els cartoixans van agafar el nom de Sant Jaume, però a més va patir altres coses. A principis del segle XIX, durant un període concret, les tropes borbòniques van ocupar el que seria aquesta ermita i la van transformar en un estable. Aquesta ermita va estar amb nosaltres fins ja a principis del segle XX, que estava molt malmesa, i ja la van enderrocar. Van construir en el seu lloc una residència burgesa, la Torre Soteres, i posteriorment amb el temps van construir el que és el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa. Però, per sort, aquesta rosassa i algun altre element s'ha pogut conservar i ho podem veure a l'interior del Castell Cartoixa Vallparadís. Espero que us hagi interessat. Si voleu més informació sobre l'ermita, sobre la vida dels cartoixans, dintre del que és la pàgina web de l'Ajuntament de Terrassa /museus, trobareu un catàleg basat en una exposició que vam fer entre el 2004 i 2005, on parlen de tota aquesta vida de Sant Jaume de Vallparadís, dels cartoixans. Us ho recomano perquè així podeu tenir una miqueta més d'informació. I res més, fins a la propera. Adeu!